El floc de neu, de Benji Davis. Molt amunt, al cel, hi havia un floc de neu que s'acabava de formar. Aquest floc de neu començava a donar volta, a saltar, a giravoltar. Que bé que s'ho passava el floc de neu. Però ràpidament va començar a caure. No passa res, li va dir el núvol. Has de caure, floc de neu. Jo no vull caure, jo no vull caure, deia el floc de neu al núvol. És el que fan tots els flocs de neu. Va, ja trobaràs el teu camí. Bona sort! I el floc de neu va seguir viatjant, ara cap aquí, ara cap allà, ara cap allà, ara cap aquí. I tants cercles, tantes voltes, s'anava marejant. Molt, molt lluny d'aquí, en una ciutat molt menuda, la Noel tornava a casa seva acompanyada del seu avi, el Babi. Anava caminant, agafada de la mà de l'avi, i anava fent núvols d'alè fred. Pensava, aquesta nit potser neva, fa tan fred. I vinga a caminar i caminar en direcció a casa seva. El floc de neu seguia donant voltes, fent cercles, passant pels arbres, entremig dels turons, i quan semblava que anava a tocar terra, una nova bufarada de vent el tirava amunt. I seguia viatjant i va passar per carrers, per davant de finestres il·luminades, per davant d'aparadors. De fet, va passar per davant d'un aparador que hi havia un arbre de Nadal molt ben decorat, amb molts colors, i a dalt de tot hi havia una estrella preciosa que ho il·luminava tot. I el floc de neu va pensar, m'agradaria tant ser una estrella així, damunt d'un arbre. I va seguir el seu viatge. La Noel, justament, també va passar per davant d'aquell aparador. Sí? I es va fixar en aquell arbre de Nadal tan ben decorat i amb aquella estrella de Nadal i va pensar, ai, que bonic, potser l'any que ve tindré un arbre així. I va seguir caminant i va veure altres aparadors guarnits de Nadal. I quan estava a punt d'arribar a casa, va trobar una branqueta i va dir, sí, ja tinc el meu arbre de Nadal! El floc de neu estava a dalt al cel. Que fosc estava el cel, era negre i allà feia molt fred. Ai, li feia por caure, a on cauria, quin era el seu destí? Ai, quin fred! I, de cop i volta, va començar a sentir riures. Ai, hi ha més flocs de neu! I eren altres flocs de neu que també feien voltes, que també giravoltaven, que també anaven d'aquí, allà, d'allà, aquí, i que també queien. Ràpidament desapareixien i no podia establir conversa amb cap d'ells. La Noel, quan va arribar a casa, va preparar el seu arbre de Nadal. La mare va agafar una capsa de sabates on hi tenien un munt de coses de colors i també papers. Amb les coses de colors van decorar l'arbre i amb els papers van fer flocs de neu. Després, els flocs de neu els van penjar a la finestra i l'arbre decorat va decidir deixar-lo a la repisa de la finestra a fora. Va pensar que potser si nevava l'arbre quedaria tot cobert de neu, que bonic. Després se'n va anar cap a la seva habitació i quan estava entrant a la seva habitació a pensar, ai, tinc la sensació de deixar-me alguna cosa, una cosa important. Què deu ser? Amunt de la casa de la Noel, el floc de neu queia i queia i queia. Vinga! Aquest és el teu camí! Deia el núvol. Segueix caient, no tinguis por! I el floc de neu queia i queia i queia. L'endemà al matí, la Noel es va despertar.
Quin dia més maco avui! És tot com diferent, com màgic! Es va aixecar i se'n van recordar del seu arbre de Nadal i va anar corrents fins a la finestra. Va obrir les cortines i... Ah! Està tot nevat! Els turons, els carrers, les taulades... I el meu arbret de Nadal té una estrella, és un floc de neu! Amb els primers raigs de llum del matí, la Noel va sortir a fora a córrer a jugar amb la neu i quan estava allà jugant, es va girar, va mirar el seu arbret de Nadal i va veure a dalt el floc de neu, el nostre floc de neu, que amb els raigs de sol que li reflectien ho il·luminava tot. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat aquesta història, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!